estem en una ciutat que és inimaginable sense l'obra del soterrament. Per tant, és una reivindicació irrenunciable. Que ningú pensi, que mai pensi ningú, que ens rendirem. Que mai ho pensi ningú. Si en aquesta setmana aquesta reunió no es concreta, nosaltres convocarem una assemblea oberta a tots els ciutadans, als partits, a les entitats ciutadanes i a tothom que vulgui venir per plantejar un canvi d'estratègia. I que ningú ho dubti, ho farem. Senyors i senyores del Ministeri de Foment i d'ADIF, a Montcada fa moltíssim temps, molt temps, que se'ns ha acabat la paciència. No suportarem, ni amb calma ni amb fortitud, cap demora més en el projecte del soterrament de la R2. I ens queixarem molt, tot allò que sigui necessari, perquè no renunciarem a un projecte capdalt pel futur del nostre municipi. Senyors i senyores d'ADIF i del Ministeri, això és un avís a navegants. I sí, és un ultimàtum, perquè us asseguro que Montcada i Reixac ni més calma, ni més fortitud, ni més paciència. Volem el soterrament ja.